Hola, bona nit, soc Josep Cubells i això és Enclave de Blog. A Còrsega, Sardenya, Nàpols... Bueno, avui anem a veure l'actuació de Mar Aranda i Solatge. Estem en Benifaió, anem al Centre Cultural Enric Valor i avui Mar Aranda toca en casa. Anem a parlar d'ella, de la seva trajectòria artística fascinant, ja ho sabeu, des que es començà en Centraires, junt a Néstor Mont i Joan Samaravella, fins que continua en Land de Foc, 3 discos reconeguts internacionalment. Ha fet faenes fascinants per tota la Mediterrània, en Amant, projectes a l'Àndalus, també en Artaica, en Xavi Folk. Li preguntarem per la seva etapa com a locutora en aquell programa tan volgut Microcosmos en Ràdio 9 i per supost el que està fent actualment, que és l'acte que avui no s'ocupa, que és en Solatge, que van a fer un repertori contemporàneu del cançoner tradicional de la Corona d'Aragó. Dins filmarem tots els instruments antiquíssims, com els mantenen, com els cuiden, com s'han ensenyat a tocar-los, i escoltareu una música que és verdaderament fascinant. Bueno, ahí estan provant en els tècnics de so, la Solatge, però anem a parlar en Mar Aranda, anem a raonar un ratet. Bé, estàvem comentant perquè a voltes nosaltres estem amb molta gent i la gent estava molt en curiositat en tota la trajectòria que has portat. Impossible de resumir, però avui anem a pegar pincelladetes per allà i per allà, sobretot. I ja comencem pel principi, en Centraires, que va ser també dita com el primer grup valencià que feia músiques del món, bon músic, se li fica aquella bona etiqueta. Vas començar en Néstor Mont, i com va ser aquest primer treball en Centraires? Bueno, comencem ja fa tant de temps que realment les dates sí que es difuminen en el temps, però ja fa un bon grapat d'anys començàvem, eren tots xiquets, érem adolescents, teníem inquietuds musicals, Néstor tocava la guitarra, ell va ser la persona que em va ensenyar a mi a tocar la guitarra i bueno, es va anar conformant poquet a poquet un triangle, juntament amb Néstor Mont, que estava també Joan Samaravella, que tocava també les cordes i algunes percussions, i Néstor composava les cançons. Nosaltres arranjàvem en la mesura que podíem i bueno, anàvem fent temes poquet a poquet, dissenyant els temes i el procés natural, anàrem fent alguna actuació en els bars que programàvem este tipus de música, que no eren molts, però s'unia a nosaltres les ganes de fer coses, aquest esperit incombustible de l'adolescència, que tens energia a raudals, i bueno, aquesta època va estar un poquet tota preparant-nos per al que havia de vindre després, assajant moltíssim, érem un grup que assajàvem totes les setmanes per a tindre un concert cada mig any, però era aquesta il·lusió la que ens mantenia i el que ens feia tirar endavant el projecte de Centraires. Finalment acabarem gravant un disc. Quan teníem aquest grapat suficient de cançons per a poder fer un disc, enregistrarem una maqueta, i la presentarem a les 2 o 3 discogràfiques que pensàvem que podíem tindre alguna possibilitat, i va ser casualment una discogràfica de Madrid, no de Barcelona, com podíem millor pensar que seria, seguint una música també cantada en valencià. Va ser una discogràfica de Madrid la que es va interessar i gravarem aquest primer disc de títol homònim, Centraires. Que se quan la taula no s'ha de morir.
també d'eixa eixida vocacional, perquè mare i jo som companys de classe que estan en l'Institut FP Enric Valor ja fa un munt d'anys, i va ser testic d'eixe naixement. Anaves a la guitarra amunt i avall, vinguéreu a classe a cantar, no ens cantàvem en classe, en Néstor, cantàveu pel passillo, pel carrer, sempre estàveu en paperets fent cançons, i és una cosa molt bonica, no? Veure com naix aquesta vocació. Després passeu per Sendraires i ja és quan fas l'Am de Foc en Efren López, i és un grup que ja té molta repercussió, i fareu 3 CDs. 3 discos, sí. El que passa és que és una continuació en realitat, com no pot ser d'una altra manera, no? A l'hora de gravar aquest primer disc de Sendraires es va pensar en convidar alguns col·laboradors, i el percussionista que estava amb nosaltres en aquest temps, que era Paco Bernal, amb Sendraires, ens va referir a Efren, que era un xic que tocava en un grup de rock en aquest moment, que es deia Margaritas y Cerdos, i feien música rock, però ja introduint alguns instruments acústics, la mandolina, algun sitar, introduïen tota aquesta sèrie d'instruments per als que nosaltres també teníem molt d'interès, no? Instruments d'altres parts del món. I va ser que se'l va convidar a Efren, juntament amb altres persones, però a Efren també a la gravació del disc de Sendraires, i ahir ens coneguérem els dos. En aquest final de Sendraires jo estava també ja composant alguns temes. De fet, en aquest disc Sendraires ja n'hi ha 2 cançons que vaig aportar jo al repertori del disc, i clar, ja estava per la meva banda la inquietud de crear algo més complet, no estar només de corista i de percussionista, que també tocava les percussions en Sendraires, sinó fer algo més complet, algo més personal. I va ser en aquest moment quan ja es trobem Efren i jo i es crea l'Am de Foc. Implica un poc també la desaparició de Sendraires com a projecte, i en pro de l'Am de Foc, i és un grup que comença a investigar ja de manera molt forta, molt potent en les músiques, sobretot de la Mediterrània oriental. No només busquem instrumentació, sinó que va molt més enllà de posar un instrument d'aquelles terres, sinó que viatgem a Grècia, visquem allí durant un any, en Salònica, en la zona dels Balcans, vivim en Creta també, i també fem un altre viatge de recerca, d'investigació musical, instrumental, per ampliar els nostres estudis a Turquia. Visquem en Istanbul també. I és així com es van fer aquests 3 discos de l'Am de Foc, en els que jo crec que va ser una plataforma ja molt important, perquè en aquest moment en l'estat espanyol n'hi havia molt pocs grups, o pràcticament ningú grup que tinguera a l'abast tota aquesta sort d'instruments exòtics, però que a més no eren solament com una presència museística, no era algo que se veia que era interessant veure i que la gent tenia curiositat, sinó que s'estudiava molt, s'anava a buscar un mestre a l'altra part del món per a prendre classes, perquè així en l'estat espanyol no hi havia ningú en aquest moment. A mi me crida moltíssim l'atenció lo variat que era el vostre públic. Realment, parlem d'eclectisme a voltes, però realment sí que podeu perfectament dur aquesta etiqueta eclectis, varietat absoluta, perquè li agradeu a la gent tradicional, a la gent del rock, a la gent gòtica, a la gent de la New Age. Era brutal, vull dir que era molt variat, sí que tinguéreu ahí una repercussió molt sonat, que ha sigut molt conegut en Europa. Però conta'm alguna coseta de Creta, que has viscut allí. Bueno, Creta, o Salònica. En aquell moment, quan vam anar, va ser el primer viatge va ser a Creta, i va ser un colp molt intens a nivell emocional, no? Perquè la gent allí és més gent, és més humana, més senzilla, més innocent, té una noblesa, saps? Eixa noblesa... Jo he estat 15 dies allí, però sí que m'ha arribat això, també estic d'acord amb tu. Sí,
sense doble fons, saps? És una gent molt planeta que passaves per el carrer com a viatjant, no sabien res de tu i te preguntaven a on anaves, d'on venies, te convidaven a entrar en casa. Així, sense més, no? I a nivell musical era el mateix. A banda de que tenen una tradició musical de les més potents, jo pense, del món i de les més ancestrals, va ser un impacte per els dos motius, no? Perquè de sobte la gent s'obria com una flor preciosa, no? Que se t'oferia. En tot el que tenien t'ho oferien a nivell musical, a nivell personal, i va ser una primera experiència molt intensa. Jo també he vist que tu has continuat moltíssim formant-te com a cantant. Per exemple, allí jo he vist del cant bizantí, t'he vist anant juntant de molta gent per continuar formant-te. Què destacaries d'aquesta gent? Què t'han ensenyat? Precisament la música tradicional d'allí ve tota del cant bizantí, la música grega. I mai no havia tingut ocasió de fer res amb aquest ensenyament fins a realment aquest any passat, quan Carles Magraner em va convidar per al repertori del Tirant lo Blanc, en el que este personatge important de la nostra literatura fa un viatge molt llarg i com acaba en el que era l'antic imperi otomà, on estava també, on pertanyia també Grècia, em va convidar a fer un cant bizantí per al seu disc del Tirant lo Blanc. I és allà on, després de moltíssims anys, vaig poder volcar un poc aquesta informació i aquesta formació. En resum, és una música molt amable, molt amorosa, molt rica, molt melismàtica, i que jo penso que pot ser la més pareguda a la nostra música, a la música tradicional que coneguem valenciana. Estàs parlant del cant d'estil, el de l'ull... Sí. En la distància que n'hi ha entre els dos punts, evidentment, no? Però dins de l'àmbit de la Mediterrània jo he trobat moltíssimes concomitàncies. Moltes gràcies. Anem amb uns cants de batre, cants de treball que eren cantats a capella. A capella vol dir sense cap instrumentació, només amb la veu, amb els que s'acompanyaven els nostres llauradors, quan encara no existien ni els MP3, ni els MP4, ni els radiets, ni res. Tenien només el solc, l'aca i la veu per acompanyar-se en aquestes molt dures i tantes vegades desagraïdes hores de feina al solc. I estos cants són típics realment d'una societat llauradora que a mitjans del segle XX comença a trencar-se, però conservem aquestes gravacions en les que estos homes que primer canten en el camp i després se deixen el seu treball als grans musicòlegs i etnomusicòlegs del nostre país, com Vicent Torrent, que fa un recull al cançoner del País Valencià, la fonoteca de materials, i per la qual es conserven cançons com la que escoltareu ara, un cant de batre, en dies com avui, en nits com avui, i espero que moltes altres que vindran després.
95 tens un treball molt curiós que gravaré un DVD, l'Antejo Story Concert, en italians, portuguesos, espanyols. Contamos un poquet esta gravació. Bueno, el projecte en si mos l'encomana un festival que n'hi ha molt important, que té la seu en Itàlia, que es diu Sete Soes, Sete Luas. I dins de la filosofia del festival està el apropar gent de diferents punts de la Mediterrània per fer un projecte comú. No només en el terreny de la música, no? Ells treballen amb altres disciplines, en la música, l'arquitectura, la literatura, però bueno, en aquest cas concret a nosaltres se'ns encomana fer posar en comú unes músiques, cada persona de diferents parts del món aporta 2 o 3 cançons i les treballem tots en comú. Estava en este projecte coincidís que en la cantant molt important, Elena Leda, de Sardenya, molt important a nivell mundial coneguda, i n'hi havia també altres músics italians, ara no recordo exactament perquè n'hi havia... En fi, ja se desdibuixen moltes coses en el temps, però era un projecte, ja t'he dit, de diferents músics de diferents parts del món i molt interessant. Es va fer un enregistrament en vídeo que replegava tota la cultura agrícola del sud de Portugal. També hi havia músics portuguesos, ara recorde, i va ser una experiència molt interessant. I com s'arriba a Man a Man? També, projecte molt sonat. Sí, en Man a Man el que fem és replegar una part de la història, de la cultura del nostre país. El repertori que interpretem en Man a Man és el dels jueus que vivien fins al segle XV en el territori que avui coneguem com a Espanya, que aleshores estava format per corones, per regnes independents, que s'unifiquen finalment en el segle XV, precisament. És l'incipient naixement d'aquest estat, en el maridatge d'Isabel i Ferran. I en el segle XV tots aquests jueus que estan repartits per totes les principals ciutats i viuen durant molts segles en la península són expulsats. Estos jueus es distribueixen per tota la Mediterrània, se'n van al nord d'Àfrica, se n'assenten moltíssims, se'n van al que era l'antic imperi otomà, l'antiga Iugoslàvia, Bulgària, Turquia, Grècia, i s'enduen, com no pot ser d'una altra manera, persones que estaven vivint així segles i segles, s'enduen tota la seva tradició, la seva manera de veure la vida, les seues cançons, la llengua també, que continua amb ells després de 5 segles fora de la seva terra, de Sefarat, com la coneixien ells, i és el repertori que repleguem, fonamentat en les gravacions que fan documentals. Que l'he escoltat, estan penjats en la web i és espectacular, de viva veu, un músic cego, una dona en sa casa que van allí i ella canta, inclús a voltes sense paraules, que canta-li a la xiquet, madre, te vaig a buscar un novi alt, i no me'l dones al que no arriba o alguna cosa així, coses que vas dient. S'entén, és molt curiós. Perquè és com un castellà antic, el castellà del segle XV, que ells se l'enduen i com entren en una altra societat en la que es parla un altre idioma, pensem un jueu, per exemple, de Sagunt, per no anar més lluny, que hi havia una comunitat molt nombrosa després de la de València, a la província era la més important. Un jueu que se'n va de Sagunt. Té que deixar-se a casa, té que deixar les pertenències perquè a més no se podien endur res. El que s'enduen és tot valors immaterials. Per això la seva cultura, per això la llengua, per això ixos cants, ixos contes, ixes endevinalles. Ixen i se'n van, per exemple, a Tetuan, al nord d'Àfrica, on la comunitat, on la gent, el veïnat parla àrab. Aleshores, ells dins de sa casa continuen parlant el jueu espanyol, la llengua que els acompanya, la llengua que ells d'ací d'Espanya. I generació rere generació, perquè no és immediat,
ja es va normalitzant i les successives generacions sí que deprenen l'àrab. Però en la casa continuem parlant el jueu espanyol. Avui en dia continuen havent persones en Turquia, quan vàrem anar, per exemple, en el viatge que vam anar a Turquia, van conèixer, per exemple, un descendent d'un jueu eixit d'Espanya i encara continuaven parlant el castellà antic. I se te posen els pèls de punta. Quan és parlar un turc avui en dia, evidentment són ja moltes generacions que duen a Turquia, però que encara conserven la llengua dels seus iaios, dels seus besavis, dels seus avantpassats. Estem parlant de sefardís, veritat? Dels sefardís. Sefardís, sí. Parlem un poc de Al-Andalus Project, feres en el 2007. Sí, és un projecte que després d'haver treballat tot aquest repertori dels sefardís, dels jueus espanyols expulsats de la península, ens venen a veure el director d'un grup prou important que porten al voltant de 30 anys treballant entorn a les músiques medievals europees, que es diu Estampí. Venen a veure'ns a un concert que fem en Alemanya, a Múnich. Estampí són alemans, sí. Sí, ells són alemans, Estampí són alemans. Venen a veure'ns a un concert que fem nosaltres a Múnich, amb aquest repertori sefardí. I venen, ja porten en la mà la proposta per a fer la creació d'un grup en el que se tocaren les tres cultures. Les tres cultures, entenem, les tres cultures, les tres religions també majoritàries de l'Espanya medieval: jueus, cristians i musulmans. Aleshores, com ells fan repertori fonamentalment de música cristiana europea, ens conviden a nosaltres, que fem música jueva, música sefardí, i faltava el tercer vector, el tercer punt de vista, i es contacta en Aziz Hamsawi, que és un marroquí que viu en Jaén, ja molt de temps, està casat també en Jaén, el seu fill també és espanyol, i toca el cànon, un instrument molt curiós, té moltíssimes cordes, es toca una espècie de salteri, i a una cantant. De manera que en el grup són 5 músics i 3 cantants. Cada cantant fa la part del repertori al que està vinculada. I és, bueno, en el centre d'Europa, en Europa en general, solem tindre moltíssims concerts, moltíssima feina, i a Alemanya també, perquè el públic valora com una cosa cultural de primer ordre i aquest repertori, que està vinculat a la història d'Espanya. I es fa, deu ser Diabolus, és el primer disc, i després es fa Almaraya, un segon disc. I encara l'any passat s'enregistra un DVD a Múnich també, i un disc. Com a resum de tota la trajectòria s'inclouen alguns temes nous. I en aquest moment concret s'està preparant el tercer disc, que encara no té nom,
de manera crua, de manera nua, l'essència de la tradició, la font de la que veuen tots aquests projectes de gent que reelabora aquest material i el fa més, ja dic, més en un llenguatge del segle XXI, però no n'hi ha que oblidar d'on venen les coses, no n'hi ha que oblidar d'on venim. Fa poquet assistirem a la Universitat de València a la presentació de El ritmo perdido de Santiago Ocerón, que es comença a les xarxes, però ho empalma tot des de la música africana fins com apareix en Amèrica i després torna, no? I ens fa molta il·lusió juntar-vos perquè sabem que sereu un grapat i ens encantaria fer, si fos en Ràdio 9, un programa per a que ens contareu aquestes coses tan apassionants, no? Hi ha un tema que ens agrada molt i on també hem assistit a conferències i és d'Occitània, de lo que se parla poquet, però també tu trobes que Occitània és una font ben interessant musical. Per exemple, la dolçaina valenciana ve d'allí, segons pareix. Bueno, té més d'instruments, jo penso que millor. Els xics vos ho explicaran en molta més carn que jo, perquè ells tenen, Eduard, per exemple, Eduard Navarro, que toca tots els béns tradicionals en la nostra formació, és mestre de dolçaina. Ell va agafar el testic de la dolçaina en un moment en què s'estava perdent en València, que quedaven poquíssimes persones que la tocaven i que la ensenyaven pràcticament ningú. O sigui que és un històric realment i ell... Però ahí està l'origen dels trobadors. Tu te sents un poquet trobadora? He interpretat el repertori de trobadors. Em van convidar també un grup del que no hi ha cap enregistrament en disc, però em sembla Unicorn, Onic Guitars. És un grup en una dimensió internacional prou important i una carrera de 30 anys. I em van convidar a fer el repertori de la música dels trobadors. És un repertori que m'atrau molt i del qual faré algun disc algun dia, però això està en el pervindre, no? Sí. Estem en Eduard Navarro i de Solatge i esta nit es podem tocar, ja veureu el reportatge i anem a parlar d'instruments tan interessants, antiguíssims. Nos explica un poquet el nom i un poquet... Sí, en el meu cas, en Solatge toca principalment instruments de vent, encara que toca també alguns de corda, no? En el concert d'avui, l'únic instrument de corda que faré és un de corda fregada, que és la moraharpa. La moraharpa és una viola de tecles. Actualment és de la família de la niquelarpa, que és un instrument que es toca en la música folclòrica de Suècia. Resulta que es tocava des de l'edat mitjana aquest tipus d'instruments de viola de tecles en mar i es va anar perdent. Hi ha molta iconografia en tota Europa, en la península també, però allà es va conservar i va evolucionar i es va integrar dins de la música tradicional d'aquell país. Aquesta versió, la moraharpa, seria la més medieval, al principi del Renaixement i tant. Utilitzem també, a banda encara que fem música tradicional, toquem en altres grups de música antiga, música històrica, també utilitzem instruments històrics i tal. I per exemple, me queden molt les cordes, com se mantenen les cordes? D'on les trobes les cordes? Les cordes... Jo m'he vist cordes de baix elèctric com apareixen. És que depèn de la tessitura. Normalment, si fora de tessitura alto, duria cordes de viola. En aquest cas, com és tenor, sí, són unes cordes semblants a les de violoncel, el que passa que estan fetes una miqueta per a la tensió concreta i per al calibre concret, perquè és octavat en el que seria la seva tessitura normal. Entonces estan més greu, estan en la tessitura de tenor. És un mecanisme curiosíssim, és al·lucinant. De corda fregada i amb cordes que... T'ha costat molt ensenyar-te a tocar-lo? Bueno, com tot això no solen haver massa cursos de tot això i si n'hi ha alguna cosa és molt puntual. Jo vaig estudiar de xicotet violí al conservatori i a l'utilitzar una miqueta el tema de l'arc ha sigut autodidàcticament. Per formació acadèmica, però ara t'ha tocat ser autodidacta, no? Pues parlamos de més cosetes, així? Bé, home, com a Solatge, com a grup de música tradicional, en la part de vents, evidentment toquem la dolçaina
a la nostra dolçaina valenciana tradicional, arxiconeguda, no? Com a instrument de llengüeta doble també toquem o guetarotes o, com és el cas, la xeremia. Aquesta és la xeremia medieval també, perquè toquem en grups de música medieval i tal, que és un instrument emparentat perquè és de llengüeta doble, però una tessitura més greu al ser més llarga en aquest cas. També de vent, el sac de gemecs, que és de la família de les cornamuses, també molt conegudes com a gaites per lo de la gaita gallega, però que genèricament es diuen cornamuses. En aquest cas és el sac de gemecs, que és el que es va conservar en Mallorca sota el nom de xeremies en Mallorca i en Catalunya al Principat com a sac de gemecs. Als territoris valencians es tocava, però n'hi ha referències que a partir del Renaixement comença a desaparèixer les referències i per lo vist va arribar, evidentment va arribar a desaparèixer. Però al nord es va continuar, es va passar a fer música popular, danses populars i músiques de carrer, i allí s'ha conservat. I a Mallorca també. ¿Y estos también? Estos són diferents tessitures i diferents colors que faig servir per el propi sac de gemecs. Llavors n'hi ha, per exemple, això és de gaida búlgar, de Bulgària, que és una sonoritat diferent i utilitzant la mateixa base d'instrument, canviant l'element melòdic, tens la sonoritat búlgara, per dir-ho així. I bueno, tenim que maquillar molt això també la tensió. Aquest també és de vent, de llengüeta simple, i és de la família dels clarinets, vull dir, també instrument històric que s'anomenava xalomó, de llengüeta simple, i van evolucionar durant el Renaixement, ja el feien de fusta i diferents tessitures, soprano, alto, tenor i tal, després anaren afegint-li claus fins que va evolucionar als clarinets actuals. És com el parent llunyà del clarinet. Quin instrument és? Aquest instrument es diu viola de roda i el seu origen és medieval. Diguem que el seu prototip, el primer prototip, data del segle XI, el que seria la zona del Camino Sacobeo, d'acord? La iconografia més antiga és del segle XI, al portal d'Obradoiro, de la catedral de Santiago. I aquest instrument es deia organistrum i es tocava entre dos. Uno li donava la manivela i l'altre tocava les tecles a mode de piano que percutís unes cordes. Però després es va reduir a una persona i es deia sinfonia. La mateixa que li donava la roda, donava les tecles. Han passat els segles i va agafant diferents característiques. Aleshores, al barroc es constitueix aquest model, que és del barroc. És una viola de roda, en concret un model d'estil francès, on ahir va reviscolar amb més força, diguem que a l'acord va quedar com a instrument de moda. I es van desenvolupar tècnicament d'estudis i determinats compositors es volcaren al voltant d'aquest instrument. Que és un instrument de jocs. Qui fa això? Pues mira, aquest en concret és un luthier que viu a Girona. Aleshores, n'hi ha diferents luthiers en la península i a lo llarg d'Europa. Com t'has ensenyat a tocar-lo? Pues mira, estudiant en diferents mestres, en cursos, en seminaris, viatjant, buscant una miqueta també la vida en aquest sentit, no? Agafant les referències d'un mestre i d'un altre i tu a casa, perquè lamentablement al País Valencià no tenim unes classes regulars com potser podies tindre si vas al conservatori o a qualsevol instrument. Aleshores, entre cursos que vas aprenent, companys que sempre aprens i per tu compte vas fregant el teu camí. Tenim el preciós instrument. Aquest instrument es diu l'auto de Creta. Diguem que imagineu-vos la versió d'un llaüt àrab, però que té cordes d'acer. Aquests instruments es troba tal qual es construïen a l'edat mèdia en Creta, però n'hi ha determinats historiadors que pensen que ve del model del continent, que n'hi ha un llaüt a Grècia que té quasi les mateixes característiques, que és més xicotet. Aleshores trobem que tenim cordes d'acer i trastes que són mòbils, tal qual el model que teníem a l'edat mèdia. I té molta importància el que és la influència veneciana que estigueren a Creta. Aleshores el món de les mandolines, aquest tipus d'instruments de corda, aquesta herència una mica és el que s'ha quedat en aquest instrument, en aquest estil a Creta. La idea dels pedals, l'adequació ja
moderna és teua, aquesta idea? Exacte. No, diguem que compartint entre diferents músics, pues, que vas buscant l'optimització del so, buscant també la idea d'espectacle, de manera que tu quan s'acaba una cançó, aquest instrument o qualsevol instrument necessita afinació, perquè les llums, el públic, afecta l'instrument, de manera que tu pots silenciar el so, de manera que no estorbe el que seria el ritme de la persona que està parlant, un músic, un company que s'està narrant alguna cosa. També amb altres aparells el que fem és equalitzar, donar-li, diguem, la tasca, tot l'esforç que fa el tècnic, pues, ajudar-li en aquest sentit. Tu li envies una línia que està treballada i entre el tècnic i el músic pues, anem ajudant, de manera que anem optimitzant temps. D'aquesta manera ja el portes des de casa i aquest és l'octavador que fa que el bordó pues, que soni més greu, de manera que sona com un matalà sonor i en un auditori, en un joc tancat, pues, queda molt acollidor. No, desde luego ya ho han sentit en l'assaig, que sonava meravellosament i bueno, ja quan estigueu amplificats segur que sonarà això de categoria. Estamos con J. Martínez y tienes aquí pues, unos instrumentos interesantísimos. Vamos a conocer un poquito este instrumento. Sí. Esta se llama zanfona o viola de roda la llaman aquí en el terreno. Y es esta es una modelo electroacústica así muy moderna. Una reproducción del 19, pero un instrumento, digamos que adaptado a... ¿Dónde lo has comprado? Ese está comprado en Viena. Fui a comprar la Viena, que es el luthier que hace este instrumento. ¿Y este instrumento es? Esto se llama cítola, es una reproducción de una que aparece en una de las miniaturas de las cantigas de Alfonso X. Sería, por lo tanto, una reproducción de un instrumento del XIV, del siglo XIV. Del siglo XIV. ¿Y este? Esto es una guitarra renacentista, que es un instrumento del XV, principios del XVI. Esta es la guitarra que se utilizaba aquí en la península. Esta es. Bueno, pero la púa... ¿La púa? Se tocará con púa. Se tocará con plectre. También. Sí. ¿Y esta? Este es un buzuki irlandés, está construido aquí en España y tal, pero bueno, es una adaptación del buzuki irlandés, que es un instrumento que surge del buzuki griego y bueno, que adaptan los irlandeses para tocar música celta sobre todo y este ambiente. Bueno, vamos a ver los pedales, que también hay mucho que rascar. Sí. Ahí está, nada, es un poco como comentaba el compañero Abel, es para dar un poco de... No utilizamos grandes efectos en este repertorio porque tampoco lo piden, pero bueno, sí para dar un poco más de cuerpo a los instrumentos. Pero digamos que te lo has ingeniado tú, ¿no? Te lo has ingeniado tú, esa combinación, te lo has pensado y habrás probado a lo mejor mucho para llegar a esa conclusión, ¿no? Aunque sean sencillas, igual habrás probado mucho. Claro, no, tienes que probar muchos aparatos y al final comprar normalmente los más caros y son los que funcionan bien. Muy bien. ¿Cuándo cuestan mucho de mantener estos instrumentos? Sí, la mayoría sí, de hecho son instrumentos que prácticamente cayeron en desuso, algunos de ellos, como la zanfona o las cítolas ya no se usan. Son instrumentos ahí que requieren bastante tiempo encima de ellos. La construcción es compleja también porque hay que encargárselos a un luthier que esté especializado, o sea, cualquier luthier no es capaz de hacer estos instrumentos. Aunque tú también has aprendido aquí a... Sí, yo, construyo alguna zanfona, he construido, así pero a nivel aficionado. Lo dice como si fuera... Eso lo hace uno en un momentito, la zanfona. Sí, un instrumento se ve evidentemente muy artesanal, ¿no? Sí. Bueno, pues vamos a ver la percusión un poquito. Pues de percusión hemos traído este instrumento que se llama tambor de cuerdas, aquí lo llaman tamborina de cordes, chicotel también lo llaman en Aragón, en el País Vasco tantán, y es un instrumento, bueno, se toca, se golpean las cuerdas y bueno, da digamos un bordón y ya puedes hacer percusión con él. Aunque tampoco se golpean las cuerdas con cualquier cosa, ¿no? Sí. Suele ser habitualmente un palo. ¿Pero especial o vale cualquier palo? Cada tocador tiene su palo, es como el que toca batería, hay un millón de modelos. Con baquetas, ¿no? Sí. ¿Y estos son? Estos son panderos, aquí hemos traído 3 panderos y nada, estos son bastante modernos, digamos, porque el parche es sintético, es de piel
para evitar desafinaciones y bueno, tienen sus llaves, son unos panderos bastante modernos, igual que este se llama tamborelo y es lo mismo, también tiene tensores, tiene el parche de tela y de plástico y así es, la afinación es muchísimo más estable. Y eso es un tambor mallorquín. Los cides, xoia, manxissat, i damunt faig exercicis de meditació perquè de veres que és una música relaxant. Però resumint tot, me dona la impressió de tots els projectes i Isolatge que has aconseguit que la música tradicional i la música contemporània no siguin antagònics, sinó tot el contrari, o sigui, una gran capacitat de fusionar, no? Però parlem un poquet d'Artaica, d'aixòs músics meravellosos, Xavi, parles un poquet d'ells. Bueno, Artaica és un projecte que té l'originalitat instrumental per a les cançons tradicionals. En realitat són pràcticament tot cançons tradicionals valencianes, però se les vesteix d'alguna manera de modernitat, entre cometes, perquè entra l'element del piano, que toca Sergi Rajadell, el contrabaix, Xavi Folk, com bé has dit, i el clarinet i el violí. De tota manera no són instruments aliens a la nostra tradició i a la nostra cultura. De fet, crec que és el tio de Xavi, que també anava a fer rondes pel poble a Castelló. Ells s'agafaven en un carro i pujaven el piano de paret, i feien la ronda amb ell, i alguns vents, o sigui que no són instruments tampoc aliens a la nostra cultura. Per tant, té el seu sentit i el seu espai. Podem parlar? Igual si vols, si ens posem entre les d'això i ella. És que és direccional, bueno, ahí sí que l'agarra de... Ja te pregunto, Solatges. Bueno, avui se presenta així en Benifaió Lo Testament. I, bueno, ja han vist els instruments, els han vist assajar, esta nit ja veurem l'actuació. Parlamos d'este treball. Bueno, Lo Testament és el segon disc amb aquesta formació i pretén mostrar la riquesa de la tradició dels territoris, d'aquells territoris que pertanyien al que es coneix com la històrica antiga corona aragonesa, que comprenia moltes terres, comprenia el que avui és avui en dia el País Valencià, part d'Aragó, Catalunya, i anava més enllà, les illes de la Mediterrània, Còrsega, Sardenya, Nàpols, arriba fins a Atenes i al comtat de Neopàtria, que es diu, on va estar onejant la bandera catalana durant 70 anys, i l'idioma oficial era el català. Vull dir, n'hi ha una gran extensió de terres de les que fem referència, no?, en el nostre repertori. I és això un poc el que es presenta tant en Dèria com en Lo Testament. I Lo Testament, bueno, pues, fa al·lusió en el seu títol a eixe testic que repleguem nosaltres com a músics i com a homes i dones senzills d'esta terra i que ens sentim en l'obligació i en la responsabilitat de deixar-ho als que venen darrere de nosaltres. Que tot allò per el que lluitaren els nostres majors, els nostres iaios, els pares dels nostres iaios, i arrere en el temps, que no es perga en este temps en el que bueno, les fronteres es diluïxen i en tots els pobles i totes les ciutats n'hi ha de tot, però l'essencialitat pensa que és una riquesa, un bé que n'hi ha que custodiar. I és això el que d'alguna manera el missatge de Lo Testament.